coordinar-me. No vull que em confonguin a la matoll. Correcte. Si només és pentinar-te, serà un moment. Va. Vinga, som-hi. Una revisteta? Ui, ja veig que seran 4 o 5 minuts. Tu relaxa't, reina. I tu aprofito per fer un cafè, dona, que jo te la deixaré guapa, guapa. No, gràcies. Val més que no prengui més cafeïna. Avui he pensat que em podries fer un recollit com aquest. Li queda tan elegant... No, millor no. Tens raó, massa seriós. Mm. I una melena ondulada... com aquesta. Li queda moníssima. I unes extensions de colors... Val més que li facis, aquest pentinat. I punt. Molt bona opció, Àlex. No sabia que tinguessis tan bon gust. Doncs va, comencem. Haurem de tenyir, tallar, despuntar, escalar, pentinar, assecar, planxar, allisar... Però un dia és un dia, oi que sí, Nenúfar? Un dia és un dia. Un dia que tornarem a arribar els últims a l'escola. Divina! Meravellós! Ara sí que ja estic a punt per anar a l'escola! Ai, per fi! Doncs vinga, va. Amb una mica de sort arribarem abans que acabin de dinar. Ex, la matoll. Aquí. Ai, que bé, matoll. Tu et lleves ben pentinadeta. Ei, ei, ei. Un moment. Com que ben pentinadeta? Oh, no! Em confondran amb la Nenúfar! No, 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 matoll, ara no! Sí. Pau, despentina'm. Una revisteta? Oh!